Bona tarda a tots per venir. Doncs avui ens acompanya la Belén Onetxa, que és arquitecta, doctora cum laude en arquitectura, en l'especialitat en rehabilitació i restauració. Ha desenvolupat projectes i obres de caràcter públic i privat, d'obra nova, rehabilitació i restauració, des de l'any 2001, i també d'eficiència energètica en l'edificació nova existent i històrica des del 2010. Actualment imparteix classes a la ETSAP i, de fet, bueno, ets membre inclús de l'equip directiu, no? M'has comentat fa una estona. I llavors, bueno, amb l'exposició del Pla Director de Casa Batlló i del Pla Director de l'Hospital de Santa Creu i Sant Pau, en el que ha participat directament la Belén, ens mostrarà la figura del Pla Director com a via per minimitzar les actuacions, fixar els criteris d'intervenció i establir les fases d'obra. Un pla director, doncs, és una guia que recull les intencions que estan pensades i reflexionades, són realitzables a llarg termini i té molt en compte el que és la qualitat, és el tret principal, i no tant la quantitat. Llavors, és aplicable en intervencions en patrimoni, però també en urbanisme i altres camps, pel que en el camp de l'arquitectura, en la construcció d'equipaments, museus i escoles, doncs, actualment hi ha una manca de planificació a llarg termini. S'actua majoritàriament segons les necessitats immediates, que a vegades no són ni necessitats, que potser són idees d'un dia, i amb presses i normalment marcades pel que dura un mandat. Fet que xoca, doncs, totalment frontalment amb el que és la qualitat. Qualsevol obra, com tots sabem, doncs, per estar ben feta necessita el seu temps, pel que esperem una mica que amb aquests exemples, doncs, poder-los extrapolar en els altres camps pel bé de la qualitat tant urbanística com arquitectònica i, per tant, doncs social. I, sense més, doncs, deixo la paraula a la Belén. Moltes gràcies. Pues moltes gràcies, Degana, i moltes gràcies a vosaltres per convidar-me aquí a venir i explicar-vos un dels temes que estic investigant. O sigui, realment és un tema que la llibertat que em van donar, no? Quan l'Enric em va dir que em convidava a venir, llibertat total per triar tema. El meu tema és la intervenció en el patrimoni, porto quasi 20 anys treballant-hi, però a més ara estic molt capficada amb aquesta figura perquè almenys a Catalunya s'ha posat molt de moda el pla director previ abans d'intervenir en qualsevol tipus d'edifici i està bé, però no sempre, i ara veurem algun dels casos. Jo us parlaré d'aquest tema a través d'aquests quatre edificis, he treballat en tots quatre. En la Casa Batlló vaig ser membre de l'equip que estàvem redactant el pla director. Al Palau Güell no es va fer un pla director com a tal, però ja veureu que els continguts de l'estudi que vam fer eren pràcticament els d'un pla director. Al Palau Trujillo està a Palma de Mallorca, que és el tercer casc, l'acabem d'entregar. Tampoc tenia el nom de pla director, però ja veureu també com els continguts ho eren. De fet, jo serà l'últim cas que us explicaré i és el que defenso que s'apropa més al que hauria de ser un pla director. I l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, el pla director el va desenvolupar un equip liderat pel Xavier Guitart, però jo vaig treballar amb l'equip de l'UPC, jo sempre treballo amb un equip a la Universitat Politécnica de Catalunya, vam treballar en el projecte i obra de rehabilitació. Llavors, bueno, vam treballar com a figures els agents que havíem d'aplicar el pla director que havien redactat un altre equip. Bueno, aquí us he posat, això és que estic molt acostumada a fer classes i sempre poso un índex del que explicaré. Acabaré de presentar-me, tot i que la Degana m'ha presentat molt bé. Us parlaré també molt breument del mètode que treballem a l'equip de l'UPC i mirarem d'estudiar el pla director a través de quatre preguntes, que les il·lustraré amb aquests quatre casos. Bueno, aquí us posava una sèrie d'edificis en els que he tingut la sort de col·laborar parcial totalment. Ja veieu que aquí hi ha un edifici que coneixeu perquè vaig tenir la immensa fortuna de que l'Enric ens convidés a col·laborar en la primera fase dels treballs. I vam col·laborar en una part de la qual estem molt contents i li agraïm molt a l'Enric. Veieu que aquí en tots aquests edificis s'ha treballat, he posat quatre columnes per endreçar-ho d'alguna manera. La primera columna són edificis Patrimoni de la Humanitat, d'aquests tres parlarem. A la cripta Güell estic treballant actualment en una diagnosi, té una sèrie de problemes estructurals. Una segona columna d'edificis que també he treballat, que són Vecín, l'hotel La Rosaleda ja el coneixeu, però la catedral de Santa Maria de Castelló d'Empúries, la romànica de Barberà o el museu Torre Valldovina.
una quarta columna... Es veu una mica borró? Sí, no, no, sóc jo, potser, que estic molt a prop. Que són edificis Besil, i aquí apareix el Palau Trujillo, els palaus aquests neoclàssics de Palma que us comentava, però també una casa modernista de Puig i Cadafal, o un conjunt monumental al Montseny, que estic treballant ara també, o edificis que tenen una altra catalogació, inferior, potser plans urbanístics, no? En aquest cas una torre fortificada d'una masia, un templet en un parc, etc. Però aquesta és la meva trajectòria sempre de treball en edificació existent. L'altre tema, no? Perquè s'entengui per què jo vinc a parlar-vos, no? Perquè tinc autoritat per poder parlar d'aquests temes, és que amb l'equip de l'UPC, aquesta experiència de 20 anys, en el meu cas, quasi treballant en patrimoni, sumada a la dels membres sènior, que porten 40 anys treballant-hi, i mirar de volcar aquesta experiència en la docència, ens ha portat a desenvolupar el mètode sistèmic d'intervenció en edificis existents. Us ho dic perquè potser us interessa, és gratuït, està penjat a internet, l'hem fet en obert perquè està plantejat pels estudiants, però bueno, és com hem acabat després d'aquesta experiència, sintetitzant que qualsevol intervenció en un edifici existent sempre té tres fases molt importants. Una primera fase de coneixement, que és la que jo he remarcat en vermell perquè és la que està directament associada al pla director, la fase de reflexió i projecte i la fase d'obra. No? Així seria molt esquemàticament tota la primera fase de coneixement, de caracterització, identificar l'edifici, conèixer-lo bé, valorar-lo, determinar quins valors són els que s'han de preservar, s'han de mantenir i quins en manquen, que normalment són els d'ús, i unes conclusions per després poder desenvolupar tota la part de projecte i obra. Els plans directors sempre s'emmarquen en aquesta primera fase de coneixement. Bueno, plantegem les quatre preguntes. Com podem parlar del pla director? Què és el que podem dir? Pues primer, quin significat té? Perquè no ve del nostre món, de l'arquitectura, i jo crec que està bé reflexionar sobre d'on va sortir aquest terme. També crec que és molt important saber des de quan s'aplica a la intervenció en edificis històrics, quins són els continguts, ja veureu que no és gaire clar, i què aporta desenvolupar un pla. Aquí sí que jo em mullaré més a partir de la meva experiència i us diré quan considero que és realment útil o no. La primera és què vol dir el pla director. Bueno, el pla director sí que és una figura antiga, però en el món de l'empresa i de l'economia. Quan en una empresa fan un diagnòstic de com està la situació i què es vol millorar i es posen una sèrie de plaços, se li diu que en fan un pla director. Canvi, en el món de l'arquitectura i de l'urbanisme és més complexa. Sí que hi ha definicions recents de què és un document de planificació, que s'han de determinar bueno, una sèrie d'actuacions a mig, curt, mig i llarg termini i s'han de valorar econòmicament. I on sí que està regulat és en els plans directors d'urbanisme. Aquests sí que existeixen. Hi ha un decret de l'any 2010 en el qual diuen que el que està fent és que és un document de coordinació supramunicipal, quan s'ha de fer una ordenació urbanística que agafa més d'un municipi. O sigui que no és ben bé res del que veurem ara, avui. Llavors, quan s'aplica la intervenció en edificis històrics? A la llei de patrimoni, les lleis de patrimoni, ja sabeu que a Espanya les tenim, estan transferides, les competències de cultura, cada comunitat té la seva llei de patrimoni i no apareix de cap manera la figura del pla director. La de Catalunya està en revisió ara i es vol incorporar. És un dels temes que està pendent d'incorporar-se. La llei de patrimoni vostra no la conec, sé que és de 2003, em penso, no? I que s'ha revisat fa poc, però no sé, Enric, tu si saps si incorpora aquesta figura, perquè és algo que és molt modern. Sí que us dic que la primera, en això estic fent recerca, i la primera vegada que apareix el terme, no? Pla director associat a un monument, és en la restauració d'una de les façanes de la catedral de Burgos, però està interpretat de caràcter, o sigui, ho posen en plan administratiu, perquè s'ha de regular la participació de la Diputació, més la comunitat autònoma, etc. I també tenim que com a primer exemple que coneixem complert i a més molt premiat, és el pla director de la catedral Santa Maria la Blanca, a Vitoria. No sé si el coneixeu, està publicat, té el Premi Europa Nostra, tot això és de finals dels 90, principis del 2000, i és un cas molt interessant. També s'hi ha ficat, la Diputació Foral ha posat molts diners. Quan ha aparegut de manera, podríem dir, pública, aquest terme vinculat al patrimoni? Bueno, doncs ha derivat del Pla Nacional de Catedrals i precisament de les sinergies, no?, entre que s'estava elaborant un Pla Nacional de Catedrals i s'havia desenvolupat el Pla Director de Santa Maria.
de Vitoria. Llavors, aquest pla de catedrals és dels anys 90, però el 2010 es va revisar i és en aquell moment quan apareix per primera vegada la figura de pla director per a intervenir en edificis. I d'aquí els continguts, perquè no trobareu estipulats quins són els continguts que ha de tenir un pla director enlloc, més que aquí. En el Pla Nacional de Catedrals revisat apareix per primera vegada. Fixeu-vos que hi ha una cosa que jo crec que està molt bé, que incorporen, i això la Llei de Patrimoni a Catalunya en revisió està mirant d'incorporar també això, és que és convenient que en tot pla director el responsable principal del treball sigui un arquitecte superior. En aquest cas, la Llei de Patrimoni a Catalunya també s'està plantejant aquest terme de que el coordinador màxim de qualsevol treball en patrimoni haurà de ser sempre un arquitecte superior. Per tant, el coordinador, innegable, per molt que acosti tots els que treballem en patrimoni, no? Liderar de vegades els equips. Però bueno. Llavors, hi ha un contingut que queda definit aquí, però ja us podeu imaginar, estem parlant de catedrals i és superexhaustiu. Parla patrimoni moble, patrimoni immoble, patrimoni immaterial, o sigui, és d'una extensió que seria difícil de finançar. No per tots els edificis podem finançar un pla director d'aquesta manera. És una bona inspiració, però ja us dic, incorporar massa coses. Per tant, mirem aquests exemples i després en parlem. Jo el que m'agradaria és que em donéssiu la vostra opinió de com, us diré ara, que vam estudiar aquests edificis. Què aporta desenvolupar un pla director de restauració? Doncs mirem-lo. Mirem-lo a través d'aquests casos i mirem quins són aquests continguts que hauria de tenir. Fixeu-vos que són aquests quatre casos. Aquí els he endreçat cronològicament perquè en ordre de construcció. El Palau Trujillo de Palma data, la planta baixa del segle XV, però té evolucions fins al segle XX, i el pla director, PD, l'he posat aquí entre cometes perquè ja us dic que no està considerat com un pla director, però el document incorpora pràcticament tot el que hauria de tenir i l'hem desenvolupat entre 2018 i 19. El Palau Güell, construït entre el 85 i el 90 del segle XIX, i que el pla director també entre cometes, perquè no se li va dir així, però incorpora pràcticament tots els documents que acostuma a tenir un pla director, es va desenvolupar entre 2000 i 2004. La Casa Batlló de Barcelona, el pla director el vam desenvolupar el 2014, i l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, que el pla director ve del 2004-2008. Comencem amb el primer cas. Sí que us he posat aquí, clar, concretament ja els edificis en els que jo hi vaig treballar. El pla director del recinte històric de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau parla de tot el conjunt, però té apartats específics desenvolupant, fent no només el pla director del conjunt, sinó de cadascun dels edificis com s'ha de tractar. En concret, el pavelló de Sant Manel en el que vam treballar nosaltres és l'últim dels edificis de l'eix central que es construeix entre 1923 i 26. El pavelló i tot el recinte són patrimoni de la humanitat des del 97 i el pla director, com us deia, es va desenvolupar entre 2004 i 2008. La restauració la vam portar a terme després, el projecte i l'obra. Per què es va desenvolupar un pla director aquí? No? D'on venia? Doncs tot ve de 2004. Alguns de vosaltres potser ho recordareu, però el cas és que aquesta foto no és de 2004, perquè ja veieu que al fons hi ha construït el nou Hospital de Sant Pau, que es va inaugurar el 2009. Per tant, el 2004, com a molt, tenien el solar, o s'havia fet el concurs. Però la qüestió, el detonant d'aquest pla director va ser que nosaltres vam treballar en aquest, en el pavelló de Sant Manel, que no va ser el detonant, sinó que el detonant va ser el pavelló de la Mercè. Fixeu-vos que ja sabeu com són els pavellons, obra de fàbrica, de maó massís, sempre amb aquests cossos cilíndrics coronats per una cúpula amb llanterna que donen al passeig central, etc. I el que va passar el 2004 en aquesta cúpula, que ja us dic, no sé si recordareu, però que estaven realitzant un treball de manteniment i la cúpula es va enfonsar. Quan hi havia gent, hi havia gent que estava dins de la sala d'espera, el pavelló de la Mercè, el pavelló de ginecologia i obstetrícia, i quan va caure el llanternó que va arrossegar la cúpula, eren aproximadament les 9 del matí, hi havia gent a la sala d'espera. La sort és que la sala d'espera, en ser un cos cilíndric, el que tenia eren les cadires col·locades contra la paret. I per això no vam haver no vam tenir víctimes. Fixeu-vos que això és una il·lustració que vam fer al diari El País en el moment, que la gent estava asseguda, il·lustració de diari, no arquitectònica, però bueno, és molt visual. La gent estava esperant amb les cadires contra les parets cilíndriques, llavors el llanternó cau, i la gent que es va quedar asseguda no li va passar res.
perquè va caure la part central que es va destruir la volta de paviment. Tot són voltes tabicades en l'Hospital de Sant Pau. Qui es va quedar assegut no li va passar res i qui es va aixecar, en plan, què ha passat? Va caure al pis de sota. El més greu que va passar va ser que algú es va trencar una cama, afortunadament, ja us dic. Ara, si hagués passat mitja hora abans, segurament hauria matat a tots els ginecòlegs de l'Hospital de Sant Pau, perquè l'aula que veieu aquí sota és on cada dia es reunien els metges a primera hora del matí a les 8 per comentar els casos. La qüestió és que bueno, aquestes fotos que ens les va, són inèdites, perquè ens les va proporcionar un pèrit que va ser alumne del màster del José Luis. Veieu l'aula on es reunien els metges a discutir els casos, veieu com va quedar la volta de la sala d'espera i les cadires que estaven contra les parets i que no van caure, les cadires. Fotos dels perfils d'acer, no sé si us heu fixat aquí, però aquí es veuen els perfils d'acer que sustentaven aquest llanternó sobre la cúpula. I ja veieu com estaven el contenidor proper a l'edifici, o sigui, han perdut la secció útil. Aquí ja no queda ànima en aquestes vigues, en aquest cèrcul de la cúpula més els perfils que aguanten el llanternó. Bueno, per suposat, es va reconstruir aquesta cúpula, es va reconstruir en formigó armat, això sí que ja sabeu que és, bueno, qui no sap com treballa una volta tabicada, doncs, no se la juga, ho fan formigó armat. La qüestió és que va entrar una mena de cupulofòbia a l'Hospital de Sant Pau, van tapar totes les cúpules amb una sèrie de sistemes auxiliars i en aquell mateix moment van encarregar un pla director per saber què s'havia de fer aquí. Perquè als anys 90 les administracions públiques havien signat un document de sí, això s'està quedant obsolet, hem de trobar finançament per fer un nou hospital. Però mai s'havien plantejat què fer amb tots aquells edificis històrics. Clar, en el moment que això cau i que per miracle no passa res, doncs, comencen a estudiar-ho. Aquesta és la portada del pla director, que us deia es va desenvolupar entre 2004 i 2008. El coordinador era Francisco Javier Asarta, que potser us sona perquè va ser, bueno, va portar la restauració de la Pedrera durant molts anys, i la direcció de Xavier Guitart. Fixeu-vos que això, el que va permetre és, al final, el 2008, publicar a tots els diaris que ja es podia valorar econòmicament el que costaria la rehabilitació de tots els pavellons. 190 milions d'euros i 8 anys. Això es va publicar el 2008. Jo vaig començar a treballar en el primer pavelló, que és el de Sant Manel, que ara en parlarem, el 2010. Estem a 2019 i encara el tema està al 50%. Per tant, està bé, no?, donar preus, donar anys, no?, períodes de temps, però bueno, no sempre és tan fàcil. Sí, va estar molt bé tota la definició dels usos que van fer a l'hospital. Fixeu-vos que aquesta és la planta del recinte i aquests tres colors, bàsicament vermell, groc i verd, el que volen dir és que, clar, hi ha una sèrie d'espais que s'han de dedicar a la cultura, que són els vermells, els verds, que són representatius, i els grocs, que són iniciatives al desenvolupament. I això ho van deixar obert, perquè el tema que hi ha de fons aquí és que el Pau Gil, el banquer que va deixar els diners per poder construir l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, va estipular en el seu testament que havia de fer-se servir els diners i la construcció conseqüent per usos sanitaris o relacionats amb la salut. Ara, si ho sabeu, això està ocupat per entitats internacionals. El de la salut està una mica agafat pels pèls, però bueno, sí, nosaltres el pavelló que vam treballar era per ser la Universitat de les Nacions Unides en temes digestius. O sigui que, bueno. Bueno, llavors anem, ja hem vist aquesta notícia, no?, global que va aparèixer, mirem què passa amb el pavelló de Sant Manel, perquè el pla director, ja us dic, que també el treballava en detall. I aquí ho posa, el present estudi del pla director té com a finalitat descriure, analitzar, avaluar, determinar, programar i valorar econòmicament les actuacions necessàries. Podria ser una definició, de pla director genèrica. Aquest és l'índex, és el pla director, fixeu-vos, que és pla director però del pavelló de Sant Manel ja. I ja ens fixem que la part que es dedica a la descripció físico-constructiva ocupa de la pàgina 10 a la pàgina 17. Ja només veure això, curiós, un edifici històric que en 6 pàgines em puguin explicar tota la seva configuració constructiva. Bueno. A continuació, expliquen tota una sèrie d'estudis que es van fer, aixecament de plànols, documental, estructural, etc. Els tres primers se'ls vam haver de repetir. És un tema que justament parlàvem ara abans de començar amb l'Enric. No? Els estudis s'han d'encarregar amb criteri.
Si no, després tornem, estem llençant diners. La resta no, tot el que eren temes de belles arts, vitralls, materials, no. Per què els vam haver de repetir? Aquí us poso un exemple. Això és el làser escàner que nosaltres vam encarregar. Ens van proporcionar un aixecament de plànols per fotogrametria, però si esteu acostumats a treballar en edifici històric, ja sabeu que quan parlem d'edificis en què els forjats horitzontals i en l'Hospital de Sant Pau, en tots els pavellons, l'estructura horitzontal, sempre són voltes o cúpules dedicades, sempre les estudiem per estètica gràfica. Per exemple, nosaltres per determinar la seva estabilitat en equilibri en els extrems, quan tenim una sèrie sobretot. Vam encarregar un làser escàner que avui en dia ja és assequible, ja és molt econòmic fer un aixecament molt exhaustiu d'un edifici per poder estudiar bé, modelitzar bé les voltes i els arcs, però ens vam trobar que una de les conclusions de l'estudi estructural que s'havia fet, ho he passat molt ràpid, però per un equip molt important, estava dient que aquestes voltes de canó, això és una secció longitudinal de l'edifici, el que veiem al fons és la façana nord i aquí hem tallat la façana sud. Hi ha unes vigues que van de façana nord a façana sud, de mur de càrrega a mur de càrrega, i entre aquestes vigues una sèrie de voltes de canó tabicades. Doncs aquest estudi estructural i els redactors del pla director ho van transcriure literalment, van dir que hi havia problemes en aquestes voltes perquè estaven treballant longitudinalment. No sé si heu treballat en edificis històrics, però això que estic dient, no, Enric, és impossible, absolutament. Els arcs i les voltes treballen per la compressió entre els seus elements, les seves dovelles. Aquesta l'exerceixen en el sentit de la directriu de l'arc, però en sentit longitudinal no poden treballar, no són vigues, mai podran treballar flexió. Pues uns grandíssims estructuristes, i no diré noms, no sigui que després el vídeo, van dir que estaven treballant com si fossin llàceres, és a dir, a flexió. I això es va transcriure en el pla director. Imagineu-vos quan ens arriba això. És molt greu dir això, d'una volta. Però és molt greu on et pot portar econòmicament en la intervenció, en tot. Per això us ho dic. Vull dir, jo, clar, com a professora estic acostumada que quan s'ha de fer crítica i autocrítica, la faig, i la faré, faré autocrítica també meva. Van determinar uns criteris d'intervenció, molt breu també, una primera etapa d'estudis previs, especificaven que ja estaven tots fets, que hi havia l'etapa del projecte de restauració, etcètera, etcètera, i veieu, l'obra de restauració, partides genèriques, auxiliars, envolupant, estructura, etcètera, i amb això, amb aquelles 15 pàgines de pla director, determinaven que aquest era el PEM i el PEC de la intervenció. Què us sembla? No? Perquè a mi, ara ho miro en la distància, en aquell moment no em va cridar tant l'atenció, estem parlant de que nosaltres vam entrar a treballar el 2010, però ara em sembla molt greu. I molt greu per més coses. Penseu que aquesta era la fitxa que ens donaven de la configuració estructural, constructiva estructural del pavelló, de totes les plantes. En aquest cas hi havia planta soterrani, planta baixa, planta primera i planta sota coberta. I els murs els estan grafiant d'aquesta manera, estan interpretant una estructura murària d'obra de fàbrica. Jo no sé si heu visitat recentment el Sant Pau o coneixeu la seva història o dels pavellons que s'estan rehabilitant, però l'estructura dels pavellons és aquesta. Hi havia fotos que la demostraven. Són pòrtics metàl·lics embolicats en l'obra de fàbrica. Imagineu-vos, s'ha fet tota una estimació de plaços, s'ha fet tota una estimació de preus en base a algo que no és real. És això, l'hospital, els pavellons, tots funcionen així. Són una sèrie de pòrtics d'UPNs que estan embolicades i en molt mal estat de conservació. Això va donar molts mals de caps, però bueno, això és un altre tema. Conclusions. És molt genèric aquest pla director. Un pla director així no serveix. Si no hem d'aprofundir, si només és per donar publicitat o potser és per aconseguir diners, no ho sé, potser l'estratègia només anar a demanar diners. Però això no serveix com a pla director. Què s'ha fet jo? En aquest jo estava de redactora. Aquí és on em toca fer autocrítica. Ja sabeu que la que s'ha fet jo és una reforma de Gaudí, no és construcció de Gaudí, és una reforma del 1904-1906, es va declarar Patrimoni de la Humanitat el 2005 i, com us deia, el pla director és del 2014. Per què aquest pla director? Igual que hem començat dient quin va ser el detonant al recinte històric de l'Hospital de la Santa Creu, aquí nosaltres definíem els objectius, que era endreçar la documentació històrica, desxifrar-la, hi havia molta documentació molt desendreçada, fer una diagnosi, estats de conservació, establir una sèrie de fases d'intervenció,
etc. Quin era l'objectiu real? Al final, sempre com que hi ha alguna cosa més. Sabeu que la Casa Batlló és propietat privada, està en mans de la família Bernat. És una màquina de fer diners, 3.000 visitants al dia, 25 euros l'entrada, ja es podeu imaginar. Què passava? Les administracions públiques, com que és patrimoni de la humanitat, en aquest cas, tant la Generalitat com l'Ajuntament de Barcelona havien d'intervenir per qualsevol permís. I no paraven de demanar llicències, són molt actius, estan contínuament fent obres dins de la casa, els propietaris. Però va haver-hi un moment que les administracions públiques van dir ja està bé perquè això no ho controlem, no sabem com s'està fent, i ens arriben veus de que s'està gaudinitzant l'espai, s'està falsejant part del que hi ha dins, no? En base a incrementar visites i demés. Això ho deien, jo no ho he constatat això, però bueno, deien que era per aquesta raó, i li van dir a la Casa Batlló quan els hi presentaven un pla, demanaven una llicència d'obres per construir una segona escala, perquè no sé si ho sabeu, però només hi ha una escala i un ascensor històric a la Casa Batlló, i són 8 plantes. Si passa alguna cosa i estàs a la setena, si et dona un infart, no arriben, això ja us ho asseguro. Per tant, com que ja ho veien i tenien els bombers darrere des de feia temps, volien fer una escala d'evacuació. I les administracions van dir prou, feu un pla director per gent que es dediqui al tema i a partir d'aquí, quan se sentin uns criteris d'intervenció, us donarem llicència, si són consensuades amb aquest pla director. Per això vam entrar a treballar. Bueno, aquesta era la portada del pla director, aquí estem l'equip de redacció, que érem arquitectes, aparelladors i enginyers. I l'índex, novament, fixeu-vos, nosaltres vam donar molta importància a la part històrica. Ja sabeu, dins de tots els estudis que es porten a terme en un edifici, importava molt la part històrica, però no per la història en si. El nostre enfoc sempre és el de l'arquitecte. Per què? Doncs pel que us deia. Ja sabeu que la Casa Batlló, que està aquí, al costat de la Casa Metller, era un edifici previ de 1876 de l'arquitecte Emili Sala. Era un edifici estàndard de l'Eixample que es va reconvertir el que veiem avui en dia. Això implica modificacions estructurals molt serioses. A més, això ho havíem d'investigar perquè la llicència d'obra que va demanar Gaudí i que vam trobar en l'arxiu era d'enderroc de l'edifici existent i nova construcció. Però al final va acabar reciclant l'edifici. Ens interessava saber com havia fet aquest pas d'edifici, de murs de càrrega, finestres estretes. Fixeu-vos com era la planta baixa i planta primera de l'edifici anterior. Era molt eixample, finestres estretes, la línia de càrregues molt ben conduïda pels matxons, i Gaudí allinda tota la façana i buida la planta baixa i la planta noble. Tot això està modificant l'estructura. Però fins i tot un estudi que sempre fem i que dona moltíssimes dades, us ho dic per si en alguna ocasió teniu l'oportunitat, és que sempre comparem els plànols de llicència amb els plànols de com va funcionar l'edifici i amb els plans actuals. Aquí esteu veient la planta noble on vivia la família Batlló respecte a les plantes segona, tercera i quarta, que eren habitatges de lloguer, i com es van modificar. La planta noble de la llicència, la construcció real del que va haver-hi, hi havia moltes diferències, ja no tantes de cara com ens ho vam trobar nosaltres. Si algun en va que no havia existit mai en formes rodones i naturals, això va ser una cosa de la família Bernat. I en canvi les plantes d'habitatge eren iguals des de la petició de llicència fins a la construcció i és ara que s'havien buidat. Va ser les administracions veient aquests buidatges i estintolaments de les plantes intermitges quan les administracions es van preocupar. Per fer què, a més? Tot això implicava estudiar molt bé l'estructura de la construcció i l'estat de conservació en general. Fixeu-vos que això només de caràcter il·lustratiu, com l'estructura en tot el que són edificis de l'Eixample, segur que ho sabeu ja, sempre són forjats unidireccionals que van recolzats a murs de càrrega, que sempre són les façanes, façana carrer i façana patidilla, les façanes del pati interior i les mitgeres, també són de càrrega. Funciona estructuralment així, ja us dic, forjats unidireccionals de fusta, de vigues de fusta o de vigues de acer. I a les plantes baixes i entresol acostumava a haver-hi pilars en lloc de murs de càrrega per permetre el comerç, etc. Vam localitzar molta informació de tot el que s'havia fet l'any 2000, 2001,
Els anys previs, el 2002, que va ser la celebració del 150è de la mort de Gaudí, i és quan va haver-hi la gran explosió de visita internacional als edificis de Gaudí. I fixeu-vos que vam trobar com s'havien fet les capes de compressió dels forjats, com s'havien reduït els murs de càrrega amb matxons reforçats, etc. Però sobretot nosaltres havíem llegit en la memòria del projecte de Gaudí un cop desestimat l'enderroc i construcció nova, i ja quan van plantejar la llicència com un reciclatge, una rehabilitació, que ell havia reforçat tots els forjats amb capes de compressió, però no les trobàvem. Llavors, avui en dia queda un habitatge que encara està ocupat per una descendent dels llogaters originals. És una senyora molt gran ja, la senyora Marimón. L'edifici està congelat, l'habitatge aquell està congelat en el temps, és Gaudí, 100%. I vam pensar que probablement allà era l'únic lloc on podíem trobar aquella capa de compressió de Gaudí, perquè la resta ja havia estat tot canviat, manipulat, reforçat. I la vam trobar. Efectivament, vam fer una cata i fixeu-vos que Gaudí havia reforçat, havia fet unes capes de compressió així, sobre la viga de fusta, morter de calç i resilla, maó, ceràmic, de fet, i amb un connector. Era la seva capa de compressió que havia funcionat. De fet, no tenia cap problema, però bueno, la vam trobar. Llavors, ja veieu, tots aquests estudis endreçar la informació i sobretot el punt clau per les administracions, no? Que establiu uns criteris d'intervenció i uns ordres, unes prioritats d'intervenció. Era el que volien de nosaltres. Evidentment, en les prioritats vam posar el tema de l'escala d'evacuació, era clau. Penso que s'inaugura ara aquesta segona escala i l'ascensor adaptat. L'obra ja l'han portat els arquitectes de Casa Batlló. També s'havia de fer una comunicació en la planta baixa, perquè no sé si ho ha anat recentment, però és terrible com està el passeig de Gràcia davant de la Casa de Batlló, és que no s'hi pot passar, és absolutament un tap de gent. I buscàvem una manera d'introduir la gent dins perquè no causés els taps fora, etcètera. També la visita sensorial que volien fer als soterranis, etcètera. El tema de l'escala no era baladí. Penseu que com trobes en un edifici Patrimoni de la Humanitat un espai per una escala protegida, a més, perquè són moltes plantes, és una evacuació superior a 14 metres d'alçada en un edifici públic, i a més un ascensor adaptat s'havia de fer per poder arribar a coberta, i com pots carregar-te els forjats de 7 plantes en un edifici Patrimoni de la Humanitat? Doncs no és tan fàcil. Vam haver de sacrificar una part. En aquest cas, aquesta és la planta noble en estat tal com estava, just abans de començar les obres. L'escala i l'ascensor s'han introduït en la crugia de serveis, que ja estava parcialment modificada, aquí ja es veuen algunes fotos, i l'afectació més gran ha estat a la planta golfes, que encara pervivia tota l'estructura de costelles, d'arcs catenaris del Gaudí. Però bueno, la resta ja estava tot molt tocat. I ara existeix, ja us dic, que està a punt d'inaugurar-se aquesta escala. Després donàvem més temes de mig termini i llarg termini, que això sempre ha d'estar en un pla director, no? Quines actuacions són prioritàries per la gravetat, pel risc, quines a mig termini i a llarg termini, i el pla d'usos. El pla d'usos també era molt important i també van ser les administracions que ens van espolejar. Per què? Perquè aquest habitatge que us he comentat que queda, que és original 100% Gaudí, que el tinc aquí, fixeu-vos que aquesta senyora té un d'aquests habitatges que van de Passeig de Gràcia a l'interior d'Illa i encara hi ha els mobles originals de Gaudí, les rajoles de Gaudí, els arrambadors, el sostre no es veu aquí, però és tot un sostre que fa una mena d'ones. És Gaudí, 100%. Què volia fer la Casa Batlló, la propietat? Vol convertir això en apartaments de luxe per russos. Ja us podeu imaginar com volien fer això, volien gaudinitzar encara més l'espai i fer coses. Clar, si vols convertir aquest habitatge, que és un habitatge de principis del segle XX, en un apartament de luxe, has de fer molts canvis. Llavors, aquí és on vam fer tot un discurs, que ja us dic, ens ho van demanar les administracions, sobre l'autenticitat. Us haig de dir que per això la família Bernat va ser molt agraïda i van comprendre moltes coses a partir d'aquest document. De vegades el que falta és tenir un bon assessorament al costat. I això també us ho dic per si alguna vegada us serveix. Jo estic segura que l'Enric ja ho fa servir, però nosaltres ens agafem molt a les cartes de restauració que s'han consensuat entre experts internacionals al llarg del segle XX. Una de les cartes és la carta de Nara de l'autenticitat,
que aquí bueno, us he posat un fragment subratllat que el que ve a dir és que ja no podem fer això de prioritzar unes etapes històriques respecte a altres. A Catalunya amb el romànic ha estat gravíssim, s'ha destrossat tot el que va passar després del romànic a totes les esglésies. Això ja no es pot fer, per consens internacional es respecten totes les etapes que aporten valors. En edificis tan recents com és el modernisme, està clar que el valor zero, el valor Gaudí, és el valor més fort. Però aquí també et parla de com no pots confondre la gent, reproduint coses a l'estil de, que era el que sí que estava passant en la casa Batlló, fent moltes coses a l'estil Gaudí, després un visitant es pot creure que això perfectament és Gaudí. I d'aquí el que, modestament, perquè és un quadre sinòptic ben senzill, però és el que més ens han publicat, és que van fer un quadre sinòptic perquè els propietaris de casa Batlló tinguessin clar de, a veure, a partir d'ara, cada cop que us trobeu un element que s'ha de fer alguna cosa, heu de dir si és original o no original. I en funció de si s'ha restaurat, de si no s'ha restaurat, de quin grau de conservació té bo o dolent, haureu d'intervenir des de la conservació fins a la substitució o reproducció documentada, perquè el segle XX ens aporta moltes fotos i això sí que ho tenim. Llavors, ara aquest quadre el tenen allà les administracions i cada cop que Casa Batlló va demanar llicència, que jo us dic que són superactius, a veure, i aquest element què és? A veure, en el quadre on estem, no? I mirant de, que l'actuació estigui encabida dins d'aquesta possibilitat, aquest rang d'actuacions. No? Bueno, aquí també no volia deixar-me de posar aquestes fitxes dels elements que vam haver de fer, perquè clar, a continuació que vam fer el quadre vam pensar com sigui algun element que no tinguem inclòs en el pla director, potser podran dir que una altra cosa fora de la realitat. No? Per tant, de cada element de la casa vam fer una fitxa d'aquest estius de descripció de l'origen històric, de l'estat de conservació, del grau de protecció màxima. No? Imagineu-vos aquesta finestra balconera de la planta noble, de l'estança principal, protecció màxima, no? Però que tot es pot reproduir de manera documentada. El que no es podia és inventar coses. I a més, això ens va portar a donar-nos de com era de genial Gaudí, que tots ho sabem, no? Però com està tota la casa ventilada sense necessitat d'obrir les finestres, d'obrir la part de vidre. Fixeu-vos que sempre té les seves reixetes superiors i inferiors que permeten obrir-la sense obrir la finestra i que estan a través de totes les portes comunicades amb les finestres de la part de darrere, perquè hi hagi una ventilació creuada. Les portes totes tenen aquest tipus de reixes, de reixetes que s'obren, allà es veu una mica malament, però que permet que encara que siguin totes les portes tancades, entre una façana i l'altra, hi ha una ventilació creuada contínua, sempre que es vulgui. Bueno, com a conclusió, en aquest cas, el pla director, jo he posat que era una estratègia, En realitat jo crec que era un sistema de trobar-se i parlar el mateix idioma, l'administració, amb la propietat, amb uns interessos econòmics molt forts. Els monuments normalment són propietat de l'administració, són públics, i llavors el llenguatge és el mateix, no? Però quan l'objectiu és empresarial sobre un edifici patrimonial de la humanitat, és necessari que parlin el mateix idioma i aquest document ho va permetre. Tercer cas, Palau Güell. Ja sabeu que es va construir entre el 1885 i el 1890. Es va inaugurar el 1888 amb raó de l'Exposició Universal de Barcelona, però en realitat no van traslladar-se a viure fins al 1890. És Patrimoni de la Humanitat des de 1984, és dels tres primers edificis de Gaudí que es va declarar Patrimoni de la Humanitat. Aquest, el Parc Güell i la Pedrera, van ser els tres primers. La Casa Batlló, la Cripta Güell, la Casa Vicenç, etc. es van declarar després, el 2005. Nosaltres vam estar treballant en els estudis, bueno, es van portar a terme estudis entre el 2000 i el 2003, jo vaig participar en la fase final, 2003, i es va tancar el públic per restaurar-se de 2004 a 2014, 10 anys, això ho va fer l'ESPAL, el Servei de Patrimoni Arquitectònic Local de la Diputació de Barcelona, que estava liderat en aquells moments per l'Antoni González Moreno Navarro, que ha estat una persona molt brillant i té molts documents publicats al voltant del món de la restauració. Detonant, hem parlat en el primer cas la cupulafòbia, en el segon cas la falta de comprensió entre administració i la família propietària, en aquest cas el detonant va ser que l'any 2002, l'any que us comentava, que era el 150è de la mort del Gaudí, aquesta explosió de visitants a edificis de Gaudí, en el moment en el que estaven treballant les senyores de la neteja, el servei de la neteja prèvia a obrir l'edifici al públic en aquesta sala central, que suposo que el coneixeu aquest edifici, si no us el recomano perquè per mi és una de les grans joies de Gaudí, de Barcelona,
Ja veieu que aquest pati central de l'edifici arranca la planta noble i travessa tot l'edifici fins la coberta. Es redueix, no?, el nivell de la planta de dormitori, es fa una mica més petit aquest quadrat que té la cúpula insertada, i es redueix a través d'aquests voladius. Aquests voladius estan revestits inferiorment per un aplacat de pedra de marbre oriental, que ara no recordo el nom. Total, que va caure una de les peces de revestiment d'uns 50 quilos des de 7 metres d'alçada. El que podria haver passat. Fixeu-vos com a l'Hospital de Sant Pau també algo molt semblant. No passa una tragèdia, però podria haver passat. En aquell moment mateix van tancar l'accés a aquest espai i es va poder visitar la resta de l'edifici, però ens van cridar l'equip de l'UPC per estudiar bé l'edifici, perquè no l'entenien, no sabien com afrontar la intervenció, no sabien què és el que s'havia de fer. Fixeu-vos que aquest és el document que nosaltres vam treballar. Encara es veu antic, clar, que han passat 15 anys, ara ja presentem altre tipus de documents. Bueno, la qüestió és que vam treballar l'edifici amb mètode, com sempre fem, per conèixer molt bé l'estructura i la construcció, i va ser superdeterminant tot el que vam averiguar de cara a la intervenció. O sigui, impossible fer el projecte que es va fer de restauració sense tot el que vam averiguar. Fixeu-vos que vam dividir l'edifici per estudiar-lo en plans de descens de càrregues. Aquí totes aquestes línies que veieu són les seccions que determinen els plans paral·lels a les façanes i els plans perpendiculars. Tot això quedava traslladat en aquells murs de càrrega grafiats, i veieu que hi ha diversos colors, és tota una llegenda per grafiar les càrregues repartides que aporten els forjats, les càrregues que aporten els murs de càrrega, les càrregues puntuals de determinades vigues, etc. I també es va veient com hi ha més murs de càrregues des de la planta noble cap amunt que no a la zona cap avall, en el que es feia servir, com ja us he dit abans, de l'Eixample, Ciutat Vella, Barcelona, sempre és planta lliure de pilars. Aquestes càrregues també es traspassaven a un Excel de càlculs per saber quines càrregues estaven arribant a cada pilar en la base. O sigui, era el sistema d'estudiar-lo estructuralment. Clar, quan estudies això et vas adonant de moltes coses. Fixeu-vos que si ara mateix tots aquí com a arquitectes ens preguntéssim com és l'estructura d'aquest edifici, no?, que estem veient la façana principal al carrer Nou de la Rambla i la façana posterior a l'interior del pati d'Illa, són façanes de càrrega, no?, molt massisses, de pedra, en aquest cas ja us ho dic jo, del Garraf, perquè el comte Güell era el propietari de les pedreres del Garraf. Però clar, quan mires per dins, no es veu tan massiva aquesta façana. I ja es veu que tenim diversos elements en tot aquest pla de descens de càrregues. Fixeu-vos que en la secció, ara estem tallant aquesta façana transversalment, tenim un pla de càrrega, que són aquests pilars que veiem, un altre pla de càrrega, que és la segona línia, i encara una tercera, que en aquest cas és la tribuna que està sobre mènsules. Gaudí era un geni, diguem-ne, distribuint, fent anar les càrregues per camins aleatoris. Però això el que permet és que des de fora la façana és molt massissa, però des de dins és molt transparent. I aquestes capes successives el que permeten és conservar certa intimitat dels usos. Vam descobrir moltes coses que encara ningú les havia explicat d'aquest edifici. Com Gaudí s'ho munta amb un sistema arboriforme que ja havia fet servir al Col·legi de les Teresianes, però per aconseguir que les càrregues que baixaven dels murs portants superiors arribessin de manera simètrica i equilibrada a mènsules que s'entregaven sobre pilars més grossos a la planta baixa, però un nombre inferior de pilars. I per què? Doncs ara tenim una foto des de la planta baixa, estem mirant cap a la porta principal per on entraven els carruatges entraven per aquí, donaven la volta i havien de tornar a entrar per aquella porta per sortir al carrer un altre cop. Clar, amb aquests pilars pel mig, un carruatge no pot girar. Per tant, havia de fer servir aquests sistemes de mènsules i en equilibri per poder ampliar els passos. Però no només això, ens vam adonar d'un tema importantíssim i que hagués estat molt greu no saber-lo. Aquesta és la planta baixa, el que us comentava, per aquí al carrer Nou de la Rambla, per aquí entraven els carruatges, deixaven a les persones perquè pugessin cap a l'edifici i el carruatge després continuava, girava i sortia per l'altra porta. La qüestió és que ens vam adonar que del plànol de llicència, de petició de llicència, que era aquest, el plànol de construcció en estat actual, que ja veieu que també ha sorgit, no?, s'ha ampliat la parcel·la de construcció, però va desaparèixer un pilar, que era aquest.
aquest pilar desapareix. Però desapareix durant l'obra. Ara us explicaré per què. Per què ho va fer el Gaudí? Doncs probablement perquè entrar per aquí amb el carruatge i deixar la gent, a veure com atures un cotxe de cavalls. No és el mateix que un cotxe que el pots frenar en sec. Però com li dius al cavall, aquí, exacte, no? Perquè si no la senyora no passa, la senyora Güell. Bueno, per això segurament li van fer, o ell va decidir treure aquest pilar per fer més ample aquest accés fins a la casa. Aquí ja no hi és aquest pilar. Això l'obliga a apropar més els següents pilars. Els pilars els tenia aquí, els que estaven a prop de la façana, els ha d'apropar entre si, i l'altre superior no existia perquè l'estructura de pilars començava aquí i ha de crear, de col·locar uns pilars per poder fer baixar les càrregues. Com ho fa això? És que imagineu-vos, tota aquesta càrrega des de la cúpula de tots els forjats que va baixant per aquest mur de càrrega acaba recolzada en una viga, ara estem al nivell de l'accés, això és la planta baixa, aquesta línia discontínua és on hauria d'haver anat el pilar que ell treu per poder entrar per aquí i agafar les escales per pujar cap a la resta de plantes. I ella ha de treure aquest pilar. Com sabem que això ho fa en obra, quan ja s'han començat les obres i s'ha construït el soterrani? Perquè aquest pilar sí que existeix. Si aneu al Palau Güell, aquest pilar hi és, però a sobre no té res. Aquest pilar ja han decidit treure'l. Per tant, hi ha hagut un canvi. Però a més, els nous pilars que apareixen a banda i a banda i que s'apropen, el que impliquen és un recrescut dels pilars laterals, que també hi són. I es veu la junta perfecta entre el pilar original i el recrescut. I a més, el Gaudí s'ha de pensar una manera de fer que aquesta càrrega que cau aquí vagi, en lloc de conduir-se recta a través d'aquest pilar, es recondueixi cap als extrems. El que fa és un arc pla, que és aquest arc que veieu aquí, que té dovelles de pedra inclinades, per això estan treballant a compressió i amb una llinda inferior plana. Si això estem mirant, ja us dic, la secció transversal per la planta baixa. Nosaltres vam estudiar aquest arc per estàtica gràfica. Evidentment, si estàs fent un descens de càrrega, has de saber exactament on arriben les càrregues, si arriben centrades, són excèntriques, que suposen. Aquest arc el que està provocant és unes empentes. Aquestes empentes es poden descomposar en un vector horitzontal i un altre de vertical. Diguem-ne que si ara estem tallant, aquí està el carrer i aquí tota la resta de l'edifici, el vector vertical baixa pel pilar fins al soterrani, els fonaments, a la llosa de fonamentació, i l'horitzontal té tot l'edifici aquí que està contrarrestant. Però en l'altre cas tenim el vector vertical que també baixa fins al pilar i la mènsula, el soterrani, però el vector horitzontal que va contra la façana. Per tant, s'ha de tornar a estudiar combinada amb el pes de la façana. Quin és l'objectiu? Saber si la resultant final de la combinació d'aquest vector horitzontal que hem traslladat i el pes de tota la façana dona un resultat que caigui en la base del mur. Si la resultant està en la base del mur, l'edifici serà estable i si surt fora, no serà estable. No sortia fora. O sigui, si sortia fora, perdó. Aquesta va ser la nostra sorpresa. Perquè si tu veus això estudiant un edifici i l'edifici no s'ha caigut, és que hi ha alguna cosa més que no sabem. Era imprescindible saber això per poder restaurar l'edifici. Clar, la conseqüència immediata és què pot haver-hi aquí? Què ha d'haver-hi perquè un edifici no... Un tirant, molt bé, molt bé, molt bé. Doncs s'ha de buscar el tirant. No el vèiem. No vam trobar el tirant de cap manera. De manera que vam haver de portar aquí un grup que feien gammagrafia, que estaven vestits com la NASA, ens van fer fora tots del Palau Güell i van començar a estudiar per veure si detectaven ferro en algun lloc. I ens van dir, sí, hi ha ferro, per aquí, en algun lloc, hi ha ferro. Bueno, total, que vam haver de repicar per tot arreu. Sí que us diré que una de les coses que refrendava la nostra hipòtesi de que aquell arc empenyia era, bueno, vam tenir dues proves, de que aquell arc, evidentment, era un arc pla que estava empenyent i que efectivament la resultant sortia fora de la façana. Una era que aquest és l'arc que veieu a planta baixa, a la planta noble, a nivell del paviment, hi havia una esquerda longitudinal que trencava tot el paviment, aquí. És a dir, això s'havia mogut, que era aquella esquerda que veieu a dalt. Això és que vam aixecar tot el paviment i l'esquerda feia aquesta forma.
I l'altra era que aquella llinda plana que hi ha sota l'arc ha baixat. I nosaltres teníem fotos històriques en les quals es veia que aquesta llinda estava enganxada, es tocava amb l'arc. Per tant, això havia patit un moviment. Aquest arc s'havia obert i la llinda havia baixat, i el terra s'havia esquerdat. Bueno, buscant, vam repicar tot l'arc per dins. Ara aquesta foto estem mirant per l'estança que hi ha darrere d'aquesta paret, que és la porteria o consergeria, i efectivament vam acabar trobant el tirant, que estava ben amagat, estava ficat dins de... s'havia fet com una hendidura, no?, en la cara inferior de les dovelles, això és un tall en transversal de l'arc, aquesta és la llinda plana, aquestes són les dovelles de pedra, i se li havia fet aquest encaix per poder ficar un tubular d'acer, que és el que feia de tirant. Un tirant que no estava ancorat als extrems. La hipòtesi era que treballava fregament i en el moment que l'edifici es va obrir, el tirant va començar a treballar. Per això va permetre que caigués la llinda. Fixeu-vos la foto històrica. La llinda està perfectament col·locada i toca la cara inferior de l'arc. Això funciona? Sí, no? Aquí. I en canvi, això és com està ara. O sigui, aquest tirant va començar a treballar en el moment que l'edifici es va desplaçar, que va fer un moviment. Coses de Gaudí, a com resoldre un problema en obra. Fixeu-vos que quan vam arribar aquí també hi havia un estudi, i no és per res, però també era de Margarit i Buixader, que deia que Gaudí era un chapucero estructuralment. Però tal qual, que eren chapuzas. Ostres, doncs no estava tan malament les solucions que proposava i que pensava. Fixeu-vos que ara tenim aquest arc a sobre, el que hem parlat, la llinda caiguda, la veieu? A l'altra banda, veieu aquí les portes d'entrada, diguem-ne que aquest és un arc doble que està en el centre entre les dues portes i ja les portes en el que són els seus laterals tenen un passadís de columnes, que són aquestes, que estan sustentant a més el forjat de l'entresol, que era on estaven les oficines del Güell, on tenia els despatxos comercials. Aquí aquesta llum que veieu és que aquí darrere hi ha una estança també del Palau Güell. Què passa? Bueno, tots sabem que això no pot ser una llinda de pedra, perquè tots sabeu que la pedra no treballa a flexió. Per tant, aquí un altre cop ens trobem una estratègia de Gaudí. Què fa Gaudí? Torna a fer un arc pla. En el moment que això ho reparteix en dovelles i dovelles que tenen tallats, s'han inclinat als costats, aquesta pedra està fent una compressió sobre aquesta i aquesta sobre el capitell, que aquí el Gaudí trenca la història dels capitells en la història de l'art. Els capitells dels temples grecs sempre són amples per agafar els arquitraus i en aquest cas el fa invers perquè això pugui funcionar com a arc. Clar, aquests arcs, aquesta empenta es va compensant dos a dos. Però mireu què passa quan arriba aquest pilar, el que està més proper a la porta. Això se'n va donar compte segur quan estava construint. Clar, el requisit és que aquesta porta pugui plegar-se i entrar aquí, quan ha deixat tot el pas franc pels carruatges. Per tant, aquí ha d'aixecar aquesta façana. Aquest arc que està empenyent aquí no té res. Fixeu-vos que és aquesta imatge. Aquí tots són arcs plans que es van compensant i quan arriba a la cantonada no té res que estigui fent un contrarresto. Doncs, què ha d'haver-hi? Un tirant, no? Efectivament, a buscar un tirant. Aquí la gammagrafia ens va dir que no trobaven cap tirant. Res, que no hi havia. Clar, però nosaltres sabíem que això no era possible. Un altre cop, la pista va ser el paviment de l'estança, aquella que estava darrere de les finestres il·luminades. Això són fotos i és el plànol que vam fer. Fixeu-vos que aquí es veu el mur que té les finestres. Aquí estaria l'entrada, aquella sortida dels carruatges amb la porta, els capitells dels pilars, i el que hi havia era un tirant, però que no estava enrasat amb aquella façana. Per això la gammagrafia que la vam fer des de l'entrada no la detectava, sinó que era un tirant que estava connectat a les bigues metàl·liques del forjat i ancorat amb una L al capitell de pedra. O sigui, era un tirant una mica agafat pels pèls, però molt interessant. Imagineu-vos per què volíem treure aquest tirant. Per això us estic dient que tot això té importància. Quan vam veure a l'esquerda, en aquest paviment, clar, l'esquerda és que aquí de fregar s'ha ficat aigua, o és que aquesta peça que hi ha aquí, clar, això el que fa és trencar el paviment, això s'hauria de treure. Imagineu-vos si tallen el tirant. Per això estic parlant de la importància del coneixement físico-constructiu.
Més temes, eh? No, tampoc no em voldria allargar, eh? Però vaig acabant al Palau Güell. Un altre tema que també era desconeixement absolut. Hi havia unes finestres a sota del finestral principal de la planta noble de cara a la façana migdia, la façana de Pati d'Illa. I eren com les finestres fantasma, no? Sempre ens deien, és que no sabem com s'aguanta això, perquè clar, el forjat de la sala que hi ha aquí darrere està per aquí, però això és una finestra. Com ho ha fet Gaudí? Bueno, molt difícil de comprendre, al final, després de molts estudis ho vam entendre, perquè penseu que el Palau Güell, aquesta és la secció transversal, per la façana principal al carrer Nou de la Rambla s'accedeix a la planta baixa, però el Pati d'Illa té dos nivells enfonsats i per tant és la planta noble la que queda en sortida directa a la terrassa. La planta entresol i la baixa estan enfonsades, estan soterrades. Per tant, tot això era un repte de saber com funcionava. Bueno, el tema era que aquests pilarets de pedra, no?, tan esbels que sembla que estan aguantant tota la façana, tenien per darrere uns elements que semblaven una fusteria. Però eren uns pilars de fossa en forma una mica curiosa. Jo no els havia vist mai, no els havíem vist ningú de nosaltres mai, era com una ona. Aquesta és la secció transversal. Fixeu-vos que estem mirant per l'exterior, aquesta és la finestra, i sí, sí, de la Diputació tenien raó, ens deien, és que hi ha un forjat que va contra la finestra, com pot ser això? Bueno, doncs, clar, tot el tema estava en que aquests elements de fossa eren els pilars veritables de l'estructura, no els pilarets aquells de pedra. Llavors aquests pilars de fossa el que estaven rebent era una sèrie de perfils en L, aquí ho veieu grafiat, això és l'exterior, el pilar de pedra, el pilar de fossa que tenia tota aquesta dimensió, que estava agafant tota una sèrie de L's metàl·liques en les quals recolzava una part del forjat. I també anava retranquejant el mur i la càrrega. I tot això, per què? No? Per què? No? I jo crec que aquí està la gràcia de Gaudí, no només en la decoració i aquesta interpretació religiosa, que sempre que hi vaig a la cripta, ara que hi treballo, em trobo els japonesos mirant mitja hora sencera la porta d'accés a la cripta, no sé què els expliquen de la simbologia, i després del porxo passen, de l'interior passen, no? Clar, nosaltres no tenim aquesta mirada, que també està molt bé, la mirada artística simbològica. Però clar, per què ho va fer tot això, Gaudí? Doncs ho va fer, perquè fixeu-vos, agafa una viga, la talla i la meitat només recolza en una L, que és aquesta secció del forjat, ho va fer per introduir llum en aquelles estances que estaven soterrades. Però de manera que estem a la planta entresol i com que el cristal que hi ha és un cristal tipus a l'àcid, sembla que sigui llum natural. No sembla que tenim darrere el terreny. I no, ell què crea? Crea una cambra entre el mur de contenció i la planta entresol, de manera que la llum entra, sembla que hi ha llum natural, però a més, en els peus d'aquesta cambra posa vidre també. I la llum acaba arribant a la planta baixa. Fixeu-vos que no sé si hi heu estat recentment, però hi ha tota una franja que no té cap finestra, perquè allà almenys tenen una finestra d'un pati, que tot és vidre l'últim entrevigat, perquè la llum pogués arribar fins i tot a la planta baixa. Em passaria a parlar en 3 hores del Palau Güell, perquè per mi és un dels edificis més fascinants, però només dir-vos que estava tot tan pensat que el soterrani era una cambra sanitària contra el nivell freàtic tan alt que hi ha en aquesta zona de Barcelona, que el forjat, també en van fer estudis, entre la planta de dormitoris de la família i la planta golfes, que eren els dormitoris del servei, té una solució acústica contra soroll d'impacte i soroll aeri superinnovadora, i de fet estaven absolutament aïllats, la família no sentien el servei, i que, i això també és molt conegut, tot aquest sistema de xemeneies era per tenir calefactades les 16 estances principals de la casa i 4 o 5 de les de servei també. Amb la qual cosa, tot això configura el Palau Güell, és el que et dona aquest coneixement bàsic per després poder planificar com faràs la intervenció i quines són les etapes. En aquest cas, el que us deia, sí que hi havia molts estudis previs de materials, algun estudi estructural que deia que Gaudí era un xapuzas, cosa que jo he intentat defensar que no amb tot el que us he ensenyat, i la diagnosi constructiu estructural va ser bàsica per poder la Diputació fer unes fases de projecte de restauració, un bon coneixement. I anem a l'últim, que ja és molt breu. Aquest edifici és el que... Digues. Aquí Rubió i Bellver també va intervenir, o què? El Palau Güell. Rubió i Bellver? Sí, a nivell del càlcul d'estructures, jo hi feia a vegades, no? Aquelles baixades de càrregues... Al Gaudí? Al Gaudí, sí. Doncs no ho sé. Sí? S'hi va intervenir? No ho sé. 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 No ho sé
Sí. Però aquí no hem trobat res, al Palau Güell. No sé quan van començar a col·laborar. Mira, és una bona pregunta. No sé. No sé quan va... Sí. Però igualment, jo crec que les dominava molt Gaudí. I aquí, al Palau Güell, és molt intuïtiu més que per càlcul, perquè si no, no t'arrisques a posar un tirall que no està connectat enlloc. O sigui, sembla que l'ha posat per si de cas, però perquè intueix que això pot fallar, que no té clar si la façana acabarà donant el pes vertical necessari per contrarrestar l'empenta. No vam trobar cap document del Rubió i Bellver, però sí que és veritat que aquí és el seu primer edifici gran, no? El que li encarrega el primer, que li encarrega el Comte Güell, és on va començar a captar els que després són tots els seus col·laboradors. O sigui, que sí que és possible que d'alguna manera col·laborés. Però em costaria creure, no?, que si hi hagués un estudi molt ben fet estructural, la solució de la planta baixa, no?, dels arcs, no?, és com molt... Iix, no?, pels pèls. No? O sigui, tu saps el que estàs fent, però arrisques massa, no sé. No sé dir-te, però em fas una pregunta que, mira, ho buscaré, em sembla molt interessant. Bueno, aquest Palau Trujillo, ja us dic, això ja seré molt breu, està al centre històric de Palma, és un edifici que les plantes baixes són del segle XV i té ampliacions fins a principis del segle XX. Va ser declarat bé cultural d'interès local el 62, juntament amb tot el nucli històric aquest de Palma, i el 2017 el president de Ryanair compra l'edifici com a inversió per construir-lo en habitatges de luxe. A Palma, el metre quadrat al centre es ven a 15.000 euros. 15.000 euros al metre quadrat. Aquest edifici té 3.000 metres quadrats i s'han fet 9 habitatges. S'estan fent, està ara a l'obra. Bueno, li va costar 10 milions comprar-los. Són dos palaus units que donen aquests 3.000 metres quadrats. Clar, en aquest cas, lo seu hauria estat fer un pla director, però com que és propietat privada, no hi havia cap administració pública i és veritat que la intervenció es feia de cop, es va fer pràcticament tot el que incorpora un pla director menys l'estudi aquest de en quantes fases es pot dividir. No? El que sí, i jo crec que aquesta és una de les reflexions més interessants que hem tingut durant l'any passat, és que, i ara ho comentava amb alguns dels nostres companys, és que és el futur per a aquests edificis. És que ja no ens podem permetre invertir més diners en edificis amb un ús polivalent, sala d'interpretacions, que acaben abandonats al cap de 2, 3, 5 anys, és igual. És que això no és sostenible, no hi ha qui ho mantingui. Anem necessitats d'habitatge, no d'habitatge de luxe, no sempre. Però hi ha molts casos d'habitatge i aquests edificis, majoritàriament, en el passat, molts d'ells han estat habitatge. Per què no tornar-ho a ser? En això sí que haig de dir que al nord d'Europa són menys conservadors que nosaltres. Jo he vist molts casos d'esglésies convertides en residències d'estudiants, per exemple. O, bueno, se li ha de donar una volta per conservar-lo, que continuï sent la nostra memòria històrica, però potser amb un ús que sigui autosostenible. Bueno, en aquest cas és això, han de ser habitatges d'alt standing, per tant, les exigències molt altes. No tant a nivell d'estructura, perquè no canviem les sobrecàrregues, era habitatge i continuarà sent habitatge, però a nivell acústic, això està destinat perquè es vengui als alemanys, o sigui, als turistes europeus. I les normatives, per exemple, de protecció contra el soroll, les més fluixes, no conec la vostra, però l'espanyola és la més fluixa amb diferència de tota Europa. És dolentíssima. No? Bueno, i l'energia també. Total, què vam fer nosaltres? Això és l'encàrrec que ens ho va fer l'arquitecte que va contractar directament al senyor Ryanair, que ara no recordo com es diu de cognom. Ell va contractar un arquitecte de Palma i aquest arquitecte de Palma, casualitats de la vida, em va trucar a mi per unes humitats que hi havia en la Fundació Miró, la masia on vivia Miró i demás, i vam acabar parlant de l'estructura dels edificis històrics. I em va dir, doncs jo tinc un edifici que no sé què fer, perquè clar, a la carrera mai m'han ensenyat què fer amb un edifici existent, i he contactat amb dos o tres estructuristes i tots em diuen... ja està, tu tranquilo, que lo que hay que hacer es anular la estructura existente y hacer una estructura paralela de acero, como Dios manda, ¿no? I ell em deia, i clar, jo, home, em sembla estrany, perquè no hi ha ni una sola esquerda en aquest edifici, no? I per què ho hem d'anular, no? Per què no aprofitem el que ja existeix? I per això va contactar amb nosaltres, perquè ell volia fer-ho, ja tenia la intuïció, però no tenia formació. Llavors, què li vam proposar a nosaltres? Bueno, fem
més o menys el que indica, el que hauria de contenir un pla director de qualsevol monument, amb una administració pública, després les intervencions les farien per fases perquè no hi ha tants diners, però aquí l'inversor ja us podeu imaginar que ha posat els diners que han calgut, i estudiem l'edifici. Penseu que, com sempre, amb estudis interdisciplinars i començant per un anàlisi constructiu estructural molt, molt profund, no només de l'estructura, sinó de tot l'envolupant, perquè té repercussió en molts temes. Per què? Perquè un pla director només amb estudis històrics, estudis artístics, estudis de materials, avui en dia ja no val. I ja m'estic dirigint cap a les conclusions. Perquè si no fem una avaluació prestacional respecte al que ens exigiran d'aquell edifici, és a dir, si no parlem d'energia, si no parlem d'acústica, si no parlem d'incendis, si no parlem d'utilització i accessibilitat, que són normatives que no existien en el passat i no afectaven els edificis històrics, no estem dient la veritat. Per tant, per poder saber què comporta una intervenció real a nivell de fases, a nivell de pressupostos, hem d'incorporar tots aquests temes. Nosaltres aquí ho vam vincular amb el que són les normatives d'obligat compliment d'estructura i d'habitabilitat. No perseguir-les textualment, ja sabeu que en els edificis, bueno, no sé si ho sabeu, en els edificis protegits, el Código Técnico de la Edificación ens permet mirar d'aconseguir la màxima adequació. També s'ha de plantejar sempre una aproximació a les actuacions només per saber els nivells que s'han d'aconseguir, no tant al projecte en si, i sempre els efectes de les intervencions sobre l'edifici, per saber com altera això els valors que té l'edifici. Fixeu-vos com l'edifici és molt maco, té un pati noucentista, un altre neoclàssic, uns jardins, o sigui, unes solucions de forjats meravelloses, amb fustes curtes, no?, que es van enllaçant entre elles. L'arquitecte ha estat molt respectuós, l'arquitecte de Palma ja ha plantejat, fixeu-vos que de totes aquestes plantes de 3.000 metres quadrats es respecta tot, només es fan modificacions en zones molt aïllades que estan, no deteriorades, però sí, eren com laberíntiques, us diria. Es va fer un estudi, una caracterització constructiva de tots els forjats, dir-vos que els hem salvat tots, o sigui, no hi ha cap estructura paral·lela, tots els forjats es mantenen, només substituïm un 10% de les vigues que estan en mal estat, amb podrició o demés. Hem salvat totes les voltes, hem salvat totes les cúpules, hem salvat els murs, és que no té cap esquerda, o sigui... Això ha permès minimitzar la intervenció, que és un dels punts clau d'un pla director. Quan hi ha molts estudis, quan hi ha molta planificació i molta visió global, màxim coneixement, mínima intervenció. Mètode dels plans de càrrega, igual que el Palau Güell, i avui en dia amb el làser escàner, el que té de bo això, aquest làser escàner era molt econòmic, ja us dic que això ja està a l'abast de tothom per a un edifici històric, és que qualsevol pla de càrregues el pots tallar mirant-lo des d'una banda i mirant-lo des de l'altra, perquè contra un mur no sempre atraquen els forjats a la mateixa alçada o no sempre és un forjat, de vegades és una volta. Fixeu-vos aquest que està marcat, és un pla paral·lel a la façana nord. Per una banda atracaven forjats i algunes voltes en planta baixa i per l'altra era una cúpula octogonal de pedra de marès de 6 centímetres de gruix. Tot això traduït a càrregues puntuals, repartides, pesos propis, a unes càrregues per saber quina tensió teníem en la base dels murs. Això et confereix una tranquil·litat absoluta de cara a justificar l'estructura. Escales per estàtica gràfica. Imagineu-vos el tema. La primera proposta de l'arquitecte de Palma, que no tenia formació en edificació històrica, és que hi ha una mena de columna que no aguanta res, que la volem treure perquè molesta. Això era un contrafort. I en l'estàtica gràfica vam veure que era imprescindible perquè l'escala, la volta de l'escala, estigués en equilibri. O sigui, si l'haguessin tret, aquella escala de seguida es derrumba perquè no entrava en la base del mur, no tenia prou pes vertical per compensar en la caixa d'escala. Però clar, això no ho té per què saber algú que no té formació específica. També la cúpula la vam estudiar pel sistema de Wolf, és una cúpula estable, fixeu-vos, que li volíem fer tota una closca de formigó per sobre quan anàvem els estructuristes. No és perquè no sàpiguen, és perquè no saben com funciona l'estructura històrica. Però hem fet també molts estudis d'energia, de la demanda de l'edifici en estat actual, del confort tèrmic, de plantejar de vegades que no s'han de calefactar estances de 5 metres d'alçada en tota la seva alçada, que el confort es pot reduir als 2 metres habitables. Hem fet els estudis acústics també, soroll, aeri d'impacte, per això el pla acústic de Palma. Han estat els temes més complexos, també us haig de dir, compatibilitzar els valors històrics, documentals i artístics de l'edifici en com protegir del soroll i com mantenir el confort.
Això era molt breu, ara ho acabem d'acabar. Només serà per dir-vos que en aquest cas sí que hi ha hagut aquests estudis transdisciplinars, molt de coneixement i hem aportat els criteris d'intervenció i demás. I aquí he fet un quadre, a veure què us sembla. Us he posat els edificis a dalt de tot, dels quatre que us he explicat, amb les superfícies que ja veieu que són molt semblants, propietats públiques o privades, amb usos diversos en primera instància i la majoria d'ells es canvien, no?, per convertir-se en visita o en un equipament. I els apartats que acostumen a tenir els plans directors, que són els estudis previs, la diagnosi, és a dir, el estat de conservació actual, uns criteris d'intervenció, quins usos són compatibles, no sempre hi figura, però hauria de ser per evitar aquests temes, no?, de convertir en apartaments turístics, potser, no?, l'únic pis de Gaudí, o de, com hem vist en alguna ocasió, no?, convertir en magatzem de llibres un dormitori d'un convent romànic quan has de fer un reforçall estructural que no té nom, no? Fases d'intervenció, valoració econòmica, i aquí us he posat si sortien o no sortien. Ja veieu que quan hi ha vermells és que no estava o no estava ben fet. Tots tenen alguna mancança, però al final els documents que han estat més útils de cara a després valorar i desenvolupar fases d'intervenció han estat els dos únics que no eren plans directors. Per què? Perquè els documents eren molt més exhaustius des del punt de vista del coneixement. I aquí venim a... És realment útil el pla director? Bé, és realment útil sobretot si necessitem dividir en fases d'intervenció un monument perquè no tindrem mai la quantitat total de diners. I moltes vegades, sobretot quan són edificis públics, s'ha de fer en 2, 3, 4, 5 anys la intervenció, va molt bé. Però tot i que distingim fases, perquè no ens passi el de l'Hospital de Sant Pau, molt important els estudis, que han de ser multidisciplinars però també transdisciplinars. I això el que vol dir és que fem servir interdisciplinar, multidisciplinar, pluridisciplinar, com si fos tot el mateix i no ho és. Per suposat que han de participar moltes disciplines diferents, però si no hi ha una transferència de dades entre les diverses disciplines no serveix de res. I això és el que es va viure, ja ho heu vist, a l'Hospital de Sant Pau i al Palau Güell també. Cada especialista feia el seu estudi sense preocupar-li què estaven fent els altres i sense relacionar-lo, però després la persona que hi havia de coordinadora tampoc, i d'aquí a l'absurd. Això és el que no pot passar. Està molt bé el Pla Nacional de Catedrals quan diu que ha d'haver-hi un arquitecte que entengui del tema i que els posi a tots a treballar en la mateixa direcció i no cadascú a fer el seu estudi com li agradi. Molt important també aquest tema de conèixer constructiva i estructuralment l'edifici. No ens podem quedar en la superfície de com és un edifici històric perquè llavors difícilment pots predir què s'ha de fer i el que costarà. A més, i això sí que us he dit que no està publicat enlloc, ni tan sols als articles del Pla Director de Santa Maria de Vitòria, Santa Maria la Blanca, s'ha d'incorporar, i això ho he vist clar ara treballant en aquests palaus de Palma, les exigències de seguretat i habitabilitat, perquè si no t'estàs quedant en la meitat del que serà la despesa i la dificultat d'intervenció en aquell edifici. Per tant, això es pot saber, tenim normatives, podem avaluar què hi ha, com funciona i fins a on hem d'arribar. A més, s'han de pactar uns criteris per evitar això, que després cada intervenció es faci per tècnics diferents, que de vegades passa, per concursos o pel que sigui, i que segueixin línies absolutament oposades, i que les fases d'intervenció i de prioritat s'han de fer conforme als punts anteriors i no només per interessos, o sí, o de vegades també per interessos, però ha de reunir el requisit de respondre a tot l'anterior. I arribats aquí, m'agradaria saber la vostra opinió sobre els plans directors i si us ha semblat interessant o que us pot aportar alguna cosa.